Hola amics i amigues, avui us parlaré dels tipis i us explicaré un conte sobre un indi. La paraula tipi en idioma indi vol dir per viure, per tant, un tipi és una casa, com la vostra. Els tipis hi vivien fa molts d'anys tribus nòmades de Nord-Amèrica. I us preguntareu, què vol dir nòmada? Vol dir que no viuen sempre al mateix lloc. La gent que és nòmada va canviant la seva casa de lloc cada cert temps. Els indis de Nord-Amèrica plegaven els tipis i els portaven als cavalls. Els tipis els ajudaven a refugiar-se del fred, el vent i la pluja. I a l'estiu, quan tenien molta calor, es ficaven a dintre perquè s'estava molt fresc. Les parets dels tipis estaven fetes amb la pell dels bisons, búfals, alcis i antílops que caçaven. També utilitzaven la fusta dels pins que talaven. Els tipis eren molt grans, vivia tota una família. L'avi, l'àvia, el pare, la mare, els fills, les filles, els tiets i les tietes. A dintre feien foc per cuinar, feien reunions i dormien. Així eren els tipis. Us han agradat? Ara us explicaré el conte del petit indi. Esteu ben atents i atentes. A les planures de l'oest d'Amèrica hi vivien els indis sioux. Eren els millors caçadors del món. Els agradava caçar bisons i per seguir el rastre del bisó calia caminar sense fer ni mica, ni gota, ni poc, ni gens de soroll. Vosaltres sabeu caminar sense fer ni mica, ni gota, ni poc, ni gens de soroll? Aquest és en Llobató, el més petit dels indis sioux. Volia ser el més gran caçador de bisons de tota la plana i s'entrenava per caminar sense fer ni mica, ni gota, ni poc, ni gens de soroll. S'entrenava i s'entrenava i s'entrenava. Caminava pel bosc arrupit i crac! Havia trencat una branca sense voler. Caminava pel bosc arrupit i cloc! Havia fet caure una pinya sense voler. Caminava pel bosc tot arrupit i barrabum! Havia fet rodolar una pedra sense voler. Ai, és tan difícil caminar sense fer soroll! El petit Llobató s'entrenava i s'entrenava i un dia, quan caminava pel bosc tot arrupit, tan arrupit que no aixecava ni 3 pams de terra, gairebé sense fer ni mica, ni gota, ni poc, ni gens de soroll, la ploma que duia al cap es va ficar dins el nas d'un bisó. El bisó, que ni havia sentit venir en Llobató, va fer un esternut. Atxum! Tan fort que va espantar tot el ramat de bisons. Quan els bisons s'espanten, corren i corren i corren, fent un soroll més gros que un terratrèmol. Patatruc, patatruc, patatruc! Feien els bisons corrents. Ho feien tan i tan fort que no van deixar sentir els xiscles d'alegria que feia el petit indi Llobató. Au! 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 El Llobató, petit gran caçador, xisclava, saltava i ballava perquè ja sabia caminar sense fer ni mica, ni gota, ni poc, ni gens de soroll. I vosaltres, que en sabeu de caminar sense fer ni mica, ni gota, ni poc, ni gens de soroll? Si no sabeu, heu d'anar practicant. Vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat. Espero que us hagi agradat. Fins una altra, amics i amigues. Adeu!